Diu, la relació Catalunya-Espanya només pot acabar de tres maneres, diu l'autor d'aquest llibre que està avui al programa. Amb l'extinció de la nació catalana, amb la mutilació de la nació espanyola per la independència catalana o fent les dues nacions compatibles en un mateix estat plurinacional de debò. Vostè dona aquestes tres solucions. La tercera la veus utòpica. Sí, però jo diria una cosa prèviament. A diferència, no és un tema purament jurídic complicat. I justament la sentència del Tribunal Constitucional en el cas basc de la llei de consultes avala que a Catalunya es pot fer. Els ajuntaments poden fer referèndums i en fan, segons la llei espanyola, des de l'any 1985. Consultes populars. El recurs del teu partit davant del Tribunal Constitucional diu consultes populars són referèndums i referèndums són consultes populars. Pues peor para ellos. Això és el que diu el teu partit. És igual. I el Tribunal Consultes Constitucional, amb tota raó, diu una altra cosa, Clar. que és consulta popular és el gènere i referèndum és l'espècie. Efectivament. Consultes populars són de moltes menes. El referèndum en concret, que és el que fan els ajuntaments. Perquè aquesta és la raó per la qual el Tribunal Constitucional ha dit el cas basc no. Quan el cens electoral se'l convoca amb una pregunta i respon en una urna, què és el que es fan els ajuntaments, d'això se'n diu referèndum. I això és el que fan els ajuntaments, des de l'any 85. La Generalitat de Catalunya, per primera vegada, fins ara es podien fer, fins a l'Estatut de Catalunya es podien fer referèndums a l'àmbit municipal i a l'àmbit estatal. No es podien fer en l'àmbit autonòmic, excepte a partir de l'Estatut de Catalunya, article que no està recorregut en aquest punt, per altra banda, es poden fer a Catalunya, es poden fer a Castilla y León i es poden fer a les Illes Balears. I per què no diu referèndum? L'article, concretament, si vols que entrem en el detall jurídic, No, no diu, entrarem ara. es remet a l'article en el que diu són altres formes de consulta popular subjectes al que disposa l'article 149.1.23 de la Constitució, en el qual diu que l'Estat té competència exclusiva per autoritzar la convocatòria de les consultes populares per via de referèndum. Anem cap a Llinars del Vallès. tant, Pedro, entren els bona tarda, referèndums. Pedro. I això és el que Buenas tardes. La seva opinió, Pedro. Mira, es para hacer una pregunta para todos. ¿La independencia sería más fácil conseguirla con los nacionalistas catalanes o bien con los socialistas? Y esto también va para la Esquerra Republicana. ¿No fuerais conseguido antes la independencia pactando con Artur Mas que no con Montilla? Gràcies. Moltes gràcies a vostè. Continuem, i és veritat, el camí... Jo no havia acabat, Un moment. El camí més fàcil per la gent que vol la independència seria aquest pactant, i li recordo a vostè que no fa gaire va sortir un article que deia que els crítics d'Esquerra Republicana de Catalunya insten a sortir del govern si hi ha mal finançament. Els crítics són vostè, m'explico, no? Sí, nosaltres hem tingut aquesta posició i la mantenim. La independència... Però ja sap que va malament el finançament, ho sap, no? Ara ja n'hi va, perquè ara diu que ja ho volen fer pel maig o el juny o del 2009. Però el senyor Mas, recordo, i el seu partit es veu que no recolzaran i que, a més, no recolzaran els pressupostos. No, nosaltres no recolzarem els pressupostos. Ni ells. El camí més fàcil... Hem de respondre al... Sí, clar. Ja ens coneixem, El camí més fàcil cap a la independència és que, a part d'Esquerra Republicana a Catalunya, algun altre partit a Catalunya digui que està a favor de la independència. Perquè aquí ningú es mulla amb aquesta qüestió. Home, és que és difícil que... que... No. Exacte. N'hi ha que es mullen pel no, n'hi ha que mantenen el no sap. Clar, però és que és difícil que... Per tant, però deixa'm que te digui una cosa només. Clar, és que és difícil entendre les teves paraules dient és que som els únics que diem la independència, però governem amb el PSC. És que és increïble. Una altra cosa és que es cregui que els continguts polítics amb el PSC són insuficients perquè Catalunya avanci, que és el que nosaltres creiem, els que s'anomenen els crítics d'Esquerra. Ara bé, res garanteix que un acord amb Convergència i Unió, en aquests moments, incorpori uns continguts que realment permetin que aquest país avanci des del punt de vista nacional, perquè Convergència i Unió avui no diu que està a favor de la independència a Catalunya. Convergència i Unió avui no diu que està a favor que es convoqui un referèndum d'independència a Catalunya i Convergència i Unió avui no diu que està disposat a combatre amb energia les sentències favorables al Tribunal Constitucional respecte a l'Estatut. Le dic un moment, le dic el que diu el senyor Mas, una notícia d'ara. Mas demana al PSC que doni suport a la seva esmena als pressupostos generals, cosa que vostès no fan. Per tant... Esmena de devolució, això és esmena a la totalitat, és de devolució. Ara acabaré responent-li això. La qüestió és que nosaltres el que estem dient actualment és que el que importa són els continguts polítics i que si no hi ha uns continguts polítics que ens permetin avançar cap a la independència, Esquerra Republicana a Catalunya s'ha quedat a l'oposició defensant el projecte nítid, clar,
cap a la independència. Senyor Bertran, I, jo per crec tant, que la aquesta és una gent que mira posició aquest molt programa clara. té clars continguts, però vol de tots vostès fets. Crec que aquesta és la realitat. Vostè, que entén, i li agraeixo moltíssim que estigui en aquest programa, però fixi el que dic. El senyor Mas demana al PSC que doni suport a la seva esmena i vostès no. Esquerra Republicana de Catalunya no demana res. Nosaltres presentarem Perquè no una esmena pot a la demanar. totalitat. Clar que demanarem, si demanes gratis. Senyor, si demanes gratis, si el problema no és aquest. El senyor Duran Lleida, el senyor Artur Mas, realment, quan ara, per exemple, es negocia el finançament, tornaran a fer el que van fer el 21 de gener del 2006 amb l'Estatut, que va ser pactar entre vestidors amb Zapatero, o aquesta vegada es 5 minuts i plantaran? tornem amb aquesta història. Fins ara mateix.